Doncs, primer de tot m'agradaria donar-vos la benvinguda a aquesta teràpia grupal per xerrar de les nostres fòbies, comentar les nostres pors. Recordeu que això és un espai segur, aquí podem compartir. Si us sembla, primer em presento jo i ja mica en mica us aneu introduint, val? Bé, doncs hola, em dic Isabel i tinc fòbia als crits. Bé, vols continuar tu mateixa? D'acord. Hola a totes, jo sóc la Irene i tinc por, molta por, a les disculpes. Pots tornar a repetir, sisplau? És que no t'he sentit, perdona. I és tot tipus de disculpes que tens por? Sí. Val, doncs intentarem evitar les disculpes, Bé, vols continuar tu? Sí. Bé, jo em dic Mireia i tinc por a les repeticions. Dius Mireia i tens por a la Ostres, perdó. Val, teniu raó. Hola, em dic Núria, arribo tard, perdó. Hola, Núria. Benvinguda a aquesta teràpia grupal. Estem xerrant de les nostres fòbies. Això és un espai segur. Et faig un petit resum, val? Ella és la Mireia i té por a les repeticions. Ostres, ho sento. I ella és la Irene i té por a les disculpes. Ostres, ho sento. Ai, Núria, com et deies, Núria? Això és un espai segur, Ja ho veus. Quina és la teva fòbia? Comenta'ns. Comparteix, sisplau. Jo tinc por als silencis incòmodes. Val, els silencis incòmodes, bé, doncs intentarem, tenir converses fluides, sense silencis. Bé, i quan va començar això dels silencis? En algun moment en concret o...? Explica'ns, sisplau. Tot va començar quan el meu nòvio em va deixar i a mi m'agradaven molt els seus ulls i com que m'agradaven tant, els hi vaig arrencar i ara els tinc amb un pot en formol. Ara que estem més tranquil·les, us he portat els ulls del meu nòvio. Els voleu veure? No, sisplau. No, sisplau. A que són macos? Sí. Hosti, són precioses. Jo també vull, aviam. Una mirada dolça. Cuidado. Són meus, Ens els podem intercanviar.